Benvinguts, com esteu? Gràcies per compartir el vostre temps amb nosaltres en aquest seguit de vídeos que dediquem uns minuts de conversa amb algunes persones destacades del Front Nacional de Catalunya i alhora també destacades en el seu servei al país i a voler la independència unilateral. Avui ens acompanya Salvador Bonada, Salvador, benvingut. Gràcies per estar amb nosaltres. El Salvador Bonada és membre del Front Nacional de Catalunya, lògicament, és empresari, aparellador de llocs en xarxa, que després ens explicaràs una mica què significa això, i a més també fa tasques de divulgador històric. Avui amb en Salvador parlarem de la legitimitat de la independència de Catalunya. És legítim que Catalunya demani la independència? Què entenem o què no entenem per ser legítim o ser legítima una cosa? Salvador, primer definirem una mica què és la legitimitat que tenim per esdevenir un estat plenament sobirà i ho farem amb 4 fragments: històric, legal, etc. Comencem per la legitimitat històrica. Potser és absurd preguntar el que et preguntaré ara. Com bé em dius, aquesta pregunta no ha lugar. Però hi ha persones que encara se'ls ha d'aclarir una mica que el Principat de Catalunya i per extensió el que diem països catalans, per anomenar-ho d'alguna manera, en tot cas ja veuríem com s'hauria d'anomenar això, hi ha gent que encara té dubtes si Catalunya o aquests països catalans són una nació. Per tant, començaríem per aquí. És una nació, Catalunya? Una nació és un conjunt d'éssers humans, o sigui, és la part humana del que diríem pàtria. La nació, evidentment, és una comunitat que entén el món d'una manera i té una manera d'entendre el món, de relacionar-se i de parlar el món entre ells i de parlar el món. En tant quant a això, Catalunya és una nació i aquesta nació ha habitat un territori que va de Salses de Guardamar i de Maó fins a la finca. Altra cosa són els estats i altra cosa són les legitimats, però el que és la nació és un conjunt humà. I ha de ser una comunitat lingüística? Generalment, les nacions, com en el cas de la catalana, que no és una nació, diríem, racial, com s'entendria la nació cherokee, una nació diferent, sinó que és una nació que s'ha format a si mateixa, amb aportacions diverses de molts llocs, i s'ha anat coneixent i reconeixent a si mateixa i creant i descobrint-se i fent-se a si mateixa a través del procés històric. Evidentment, hi ha antecedents, hi ha bagatge, hi ha moltes coses prèvies del que podríem dir de la nació catalana, que podríem datar-la cap al segle VIII-IX. Evidentment, venim d'abans, hi ha coses prèvies, però quan es pren consciència d'això, i evidentment una nació que es construeix a si mateixa, també construeix una manera de relacionar-se entre ells, lògicament. Per exemple, que una nació és una interrelació d'éssers humans. Per esdevenir comunitat, doncs és lògic que aquesta comunitat vertebra una llengua que és amb la que es comunica. Per tant, la llengua és l'ànima d'aquesta nació, és on s'expressa aquesta nació. Però no seria el que la legitima, sinó que seria l'ànima. No, a veure, o va lligat. La legitimitat d'una nació és la seva pròpia autoreconèixer com a tal. O sigui, no n'hi ha més. O sigui, una és nació quan es reconeix com a nació i no ha de justificar-se ni de legitimar-se davant ningú. Afirmo que soc nació perquè en la meva comunitat tots tenim consciència de ser nació, actuem com a nació de portes enfora, interiorment som iguals i portes enfora actuem com a nació. Entenc que aquí no cal cap altre. Ningú m'ha de legitimar més que jo mateix a l'hora de reconèixer-me. Parlem una mica de la qüestió històrica, que és la base, potser, no? Que és un fet, hi ha documents que ho demostren o que ho avalen, que abans del 1714 els territoris del que era la corona d'Aragó, és a dir, el Principat de Catalunya, el Regne de València, les illes, que també estaven incloses, tenien corts, tenien un Parlament, teníem la Generalitat, que era com una mena de govern executiu, teníem unes constitucions, teníem unes lleis, teníem un regne en comú amb altres regnes, és a dir, en Castella, etc. I fins i tot els que no eren de nació catalana, que ja se'ls deia així, eren estrangers, és a dir, una persona de Castella, una persona de Gènova, de la República de Gènova, una persona de Portugal, era un estranger. Això és així. Per tant, aquesta realitat històrica, que encara n'hi ha alguns que la neguen, però aquesta realitat històrica ens dona legitimitat?
A veure, aquesta veritat històrica, que no és només històrica, perquè era un subjecte polític i jurídic, sobirà, això és una cosa que no tenim clar. No és que tinguem dret històric perquè som una nació. No, evidentment som una nació, evidentment tenim drets històrics, però és que som un subjecte polític i jurídic. És a dir, Catalunya és sobirana des que el comte Borrell II es proclama Gratia Dei Comte Barcelonensis, és a dir, comte de Barcelona per la gràcia de Déu. Això no és que Déu l'hagi nomenat, simplement vol dir que no hi ha ningú més per sobre meu que Déu, per tant es proclama sobirà. A partir de que no jura vassallatge al rei Franc, som un ens polític i jurídic. En aquell moment, Comtat de Barcelona. Després s'hi van anar ajuntant els comtats. No només això, el Comtat de Barcelona no és el que legitima també, o sigui, també tenim Pau i Treva, que també davant la pèrdua de l'autoritat dels francs, no hi ha una autoritat prou forta per imposar-se, els senyorius que hi ha a Catalunya espolien pagesos i a més hi ha conflictes entre ells, tenint en compte que Catalunya era una frontera de guerra entre la cristiandat i l'islam. Hi ha un buit de poder, un buit de legitimitat. Aquesta legitimitat, que sí que ostenta el comte de Barcelona, no s'aplicava al territori. Per què? Perquè era molt jove, no tenia la força coercitiva suficient per aplicar la seva legitimitat. I això soluciona Pau i Treva. Pau i Treva es parla molt, Pau i Treva és posar-se d'acord. És a dir, els catalans en aquell moment diuen, a veure, hi ha un caos, en lloc d'encomanar-se a un poder que els salvi, no, escolta, agafem el bou per les banyes, ens sentem i organitzem. Evidentment amb el vistiplau, també amb l'ajuda inestimable de l'Església en aquell moment. Tinguem en compte que l'únic poder que hi havia en aquell moment fiable era l'Església, la continuació de l'imperi romà, bàsicament. Llavors l'Església, poble i noblesa o comte constitueixen aquesta Pau i Treva. Pau i Treva funciona perquè el comte al final s'hi regeix. I no només és un inici de legitimitat o de sistema legal, de manera de fer lleis, és el pacte, sinó que a més defineix també la fesomia del Principat, o sigui, canvia el model de poblament. Pau i Treva canvia el model de poblament a la Catalunya Vella i s'imposa, o sigui, generalment aquí els pobles sorgeixen a través de les sagreres, s'instauren a Pau i Treva. Per què? Per protegir. I per què s'instaura? I per què funciona? I els senyors que eren els alamans ho creuen? Perquè l'Església els diu, senyors, si no feu cas i compliu aquestes normes, us excomuniquem. Llavors sí que hi havia una legitimitat que s'havia de justificar a un poder superior, que era l'Església. Si l'Església et deslegitimava, és a dir, et excomulgava, qualsevol altre senyor cristià podia reclamar les teves propietats i terres. I això evidentment no convenia. Evidentment els bisbes també tenien exèrcit, això també s'ha de dir. Sí, no, és evident. I també diguem-ho clar. És evident, però per tant, per tot el que estem explicant, és a dir, m'estàs dient que, per entendre'ns, això ja era un estat, tal com avui entenem un estat. Això era un estat en tant que hi havia un sobirà, que era el comte de Barcelona, que tenia, diguem, el domini sobre el territori. Com aquest, o la potestas o l'autoritat, com aquest domini no era prou fort, Pau i Treva dona aquesta estructuració legal, perquè bàsicament Pau i Treva és una manera de fer lleis, de pacte, i això va funcionant, també tenint en compte que hi ha diferents comtats, que llavors era un equilibri, el comte de Barcelona era el primer, però no per això el títol de sobirania de Catalunya és Prínceps Cataloniae, és el primer, un primer entre iguals, i això va funcionar d'aquella manera. Que és diferent, i això ens portaria a parlar de coses una mica més complicades, que és la diferència entre príncep i rei que hi havia, però és igual, però la sobirania existia encara que tu t'autoanomenessis príncep. Exacte, o sigui, el títol de sobirania del Principat era Prínceps de Catalunya, Prínceps Cataloniae, perquè era el primer, és igual. I a partir de, i a més, i això dura X temps, llavors hi ha aquest govern compartit amb diferents cors o constitucions, i a més, fins, i això és importantíssim, perquè això és el primer lloc on passa del món contemporani al món occidental, fins al 1284, que el comte de Barcelona diu que a partir d'aquell moment cap llei es podrà fer sense portar
sense posar-la en corts, i que la nació, en la seva representació, no serà la representació que tenim ara, però que eren els braços que se sostenien en corts, els representants de viles reials, de l'església, de les militars, estiguessin d'acord amb aquella llei. O sigui, a partir d'aquell moment el rei ja no pot imposar lleis, ni pot imposar impostos, ni pot fer res sense l'autorització de la nació. O sigui, des del 1284 som un ens polític i jurídic de nació sobirana. I quan diem corts, diem parlament. El que avui entenem com a parlament. O sigui, a Corts es reunien els tres braços que formaven les forces vives, diguem-ne així, de la nació, que eren els militars, els nobles, el braç eclesiàstic, l'església, que és el gran poder, i el braç reial, que era el popular, reial o popular, que eren les viles reials que tenien batllies, que tenien ajuntaments, que tenien jurats, que era el poble, per entendre's. Per tant, estem dient que des de, una mica abans fins i tot del 1200, però fins al 1714, Catalunya podia actuar d'una manera fins i tot a nivell internacional. És a dir, era reconeguda internacionalment com un subjecte polític. No és que podia, és que actuava. És que actuava. O sigui, Catalunya tenia pactes amb Castella, Catalunya tenia pactes amb... Independentment que després formessin part de la corona hispànica. Bueno, això ja en parlarem. No, t'ho dic perquè és que ara ve al cap el tema del Tractat de Gènova. No, és que això de la corona hispànica, la corona és el rei. Però el rei era rei o sobirà de diferents territoris que entre ells no tenien res a veure. O sigui, perquè així era una confederació entre cometes que compartia que el sobirà en uns llocs era rei, en altres llocs era príncep, en altres llocs era el que sigui, però el sobirà era únic, tenia diferents territoris. De fet, tot així, mirem quan es presentaven els reis, tenien 50.000 títols. Era sobirà en cada lloc per uns motius diferents, i agrupava totes aquestes sobiranies amb una única corona, i entenem corona no com a territori, sinó com a corona, com a cap d'estat, com a aquesta coronada. De fet, si no juraven les constitucions catalanes, no se'l podia considerar rei. En el cas català, no així és en el cas valencià, i l'aragonès? I l'aragonès tampoc, perquè això de la sobirania nacional està només al Principat de Catalunya. L'altre està tot lligat, perquè el títol de rei d'Aragó i de València penja del comtat de Barcelona. O sigui, això tinguem-ho clar. Però té legitimitat a cada lloc. Per exemple, antigament sí que hi havia una legitimitat, o sigui, un sobirà o un noble, un noble evidentment es devia al seu superior jeràrquic, el que sigués, però un sobirà d'estat sí que s'havia de justificar, entre cometes, o legitimar davant un poder superior, que era el papat, que era el que posava i treia príncipes cristians fins al 1600, 1700, i un rei no era rei d'un territori, encara que fos a l'hereu, si no era reconegut pel papa. De fet, en un cas nostre, en particular, es diu, no, la unió de Catalunya i Aragó és per unió dinàstica de tal. No, no va ser una dinàstica, perquè el rei Ramir d'Aragó mai va ser reconegut pel papa, per tant no era rei d'Aragó legítimament. Si parlem de legitimitat, ho eren les ordres militars, perquè són les que van rebre el testament d'Alfons. I Ramon Berenguer rep la legitimitat de les ordres militars, no del casal reial de Ramir, el monjo. Per tant, allò d'unió dinàstica, diguem, si parlem de legitimitat, no és tal. No és tal, o sigui que també... Llavors sí que hi havia una legitimitat perquè el papat posava i treia. Havies de justificar-te, havies de justificar o que tenies dret en aquell X que sigui. Però ara no... No, és que vull incidir una mica en aquesta qüestió del dret internacional, d'aquesta legitimitat internacional, en el sentit de posar-nos en un lloc concret, en una època concreta, que és abans del 1714, quan s'assigna el Tractat de Gènova entre el Principat de Catalunya com a ens, diguéssim, legítim per fer coses, per signar coses, per signar tractats internacionals amb el Regne d'Anglaterra. És a dir, per tant, aquest sol fet, aquest tractat que s'assigna a Gènova, ja ens demostra que Catalunya tenia un reconeixement internacional i, per tant, estava legitimada per signar tractats de caire internacional. També hem de deixar una cosa, potser que no se'n parla gaire, es parla molt de legitimitat internacional, com deia ara, com si hi hagués un poder superior que legitimés això, o
o simple reconeixement. Llavors, el que és la jurisprudència internacional, així com un estat té un sistema de lleis i té el poder coercitiu per aplicar aquestes lleis, digue-li exèrcit, policia, judicial, el que sigui, internacionalment això no existeix. O sigui, el dret internacional es composa de tractats bilaterals i multilaterals que uns o afegits als altres van composant un marc de maniobra on els estats es gestionen de manera més o menys ordenada. Però això és totalment, així com un marc dintre d'un estat és estàtic, relativament estàtic, internacionalment és totalment fluid, o sigui, el que avui és blanc demà pot ser negre i demà pot ser d'allò. En aquest moment, reconeixement, jo parlaria més de reconeixement internacional o d'acció internacional que no pas aquesta legitimitat que, com a tal, te l'ha d'atorgar algú. Internacionalment no te l'atorga ningú, aquesta legitimitat més que tu mateix. Sí, esclar, però també te la reconeix la persona que signa amb tu. Llavors, sí que parlem que et reconeixen aquest és un subjecte polític i jurídic al qual poder pactar, t'ho reconeix la reina Anna, en tant en quant el seu representant, el Milford Grau, reconeix els biguetans com a representants legítims del Principat de Catalunya. En tant en quant el reconeix, el pacte és d'Anglaterra amb el Principat de Catalunya, perquè es reconeixen mútuament com a representants del subjecte polític i jurídic Anglaterra i Catalunya. Per tant, de facto reconeixen un territori diferenciat del que seria allò la famosa corona aquesta espanyola, que aleshores ni existia ni se l'esperava. No, en aquell moment és això, o sigui, era corona hispànica, o regnes hispànics, tenien un sobirà compartit, però no necessàriament. O sigui, de fet, el sobirà era sobirà de Catalunya, el príncep, perquè jurava constitucions, o sigui, havia de convocar corts, jurar constitucions i en tant que jurava la nació l'acceptava, sempre i quan complís amb el jurament. I si no complia el jurament, se'l feia fora. Que és el que va passar amb Felip V. El Felip V i el que va passar també a la Guerra Civil Catalana de 1500. N'hem fet fora dos. Els hem intentat fer. Sí, després quan passa tot, ja les armes parlen i ja s'acaba pactant el que bonament es pot. El que es pot. Parlem de la legitimitat política, perquè hi ha gent avui dia que encara té la barra d'afirmar que el sobiranisme català és una cosa de fa 4 dies, que és una cosa que neix amb el franquisme, més o menys. Bé, quan evidentment sabem que el sobiranisme o aquesta reivindicació nacional política, em refereixo, ja és una cosa que ve a posteriori del 1714, és a dir, ja és una cosa que neix al cap potser d'uns 20-30 anys i es comencen a reivindicar algunes coses. Bé, tanmateix, la Constitució espanyola del 1978 reconeix que Espanya està formada per nacionalitats i regions. No aclareix què, ni de quina manera, ni si aquesta diferència comporta alguna cosa o no comporta res. Els constitucionalistes espanyols diuen o han arribat a dir si hi ha alguna diferència entre aquesta nacionalitat o regió. És a dir, i quan diuen nacionalitat, a qui es refereixen exactament? Em sembla que això no ho saben ben bé ni ells. Això va, aquí a la Constitució del 78, amb soroll de sabres i pistoles sobre les taules, evidentment no és que sigui una Constitució modèlica ni per la seva creació ni pel seu posterior ús. Però bé, per entendre una miqueta com i el per què fan els espanyols el que fan, que potser si fos espanyol també ho faria, o sigui, no és que diguin que són uns bojos, no, fan el que han de fer. La política espanyola dels últims 6 segles s'explica amb una frase. I aquesta frase la va escriure el comte Duc d'Olivars en el seu gran memorial del 1628, que és quan li diu al rei, i això ho dic en castellà i que no surti d'aquí, tenga su majestad por primer y principal negocio el de reducir todos los reinos y territorios que se componen esta monarquía a los usos y leyes de Castilla. I aquest és l'objectiu de la monarquia hispànica, després de com vulguis, Habsburg, després borbònica, després, i en el segle XIX convertida en Espanya. És la reducció de tot el que hi ha en el seu territori, al seu domini, a Castella. Aquesta és comprensible, és a dir, i això és recomprensible. El rei a Castella podia fer el que li donés la gana, a Catalunya no. Havia de convocar corts i havia de pactar. És que fins i tot, per si necessitava recaptar fons pel que sigui, havia de pactar i havia de justificar i havia de donar alguna cosa a canvi.
el rei no podia allistar soldats a terres catalanes. Per què? Doncs perquè no podia, o sigui, així com a Castella allistava qui volgués, enrolava qui volgués, obligatòriament a Castella no podia. I això era un gran hàndicap per les seves múltiples guerres arreu del món i arreu d'Europa i d'Amèrica. Aquí tenien que venir a pactar. I aquest és el gran objectiu de Conde Duque i la Unió de Armes. I des de llavors la política espanyola redueix exactament això. No ho han aconseguit, evidentment, perquè som aquí. Però la Constitució espanyola, a nivell legítim, m'estic referint, dona per entès que Catalunya és una entitat nacional política de dret i diferenciada o no? Aquesta és la gran pregunta que sempre es fan, arran precisament d'aquest article de les nacionalitats i regions. És a dir, quan diu això, ens considera subjecte jurídic, polític? Quan diu això, no, però sí que hi ha parts de la Constitució, no em sortirà el nom, que parlava dels drets històrics, de les nacionalitats històriques, els drets històrics. Els drets històrics de Catalunya són les constitucions de Catalunya. Per tant, si d'aquelles entenem que la Constitució espanyola reconeix aquesta nacionalitat i que els drets històrics de Catalunya, que els reconeix, tenim tot el dret a ser l'amistat, dintre de la legalitat espanyola. I dintre de la Constitució. I dintre de la Constitució. A veure, que personalment no em preocupa gens ni gaire. Però, si busquem legitimitats, si busquem allò, buscar-li el blanc sobre negre, buscar-li si la Constitució espanyola reconeix nacionalitats, la Constitució espanyola reconeix drets històrics, altra cosa és que no els hem reclamat mai, això és una altra història, que no sé per què no ho reclamen mai, perquè aquí està la clau de volta. Si reconeix drets històrics, els drets històrics de Catalunya són les constitucions de Catalunya, que no són prerrogativa reial, com si ho són els de València i els d'Aragó. No són prerrogativa reial. Per tant, només acollint-nos això ja som estat. O sigui, podríem reclamar amb tota la legalitat possible, no sé on, això en tot cas me diries on, però podríem reclamar que ens tornessin les constitucions del 1702, per exemple, que defineix la nació catalana com la unió dels pobles de Catalunya, València i Mallorca, per exemple, que era el del 1702 o la del 1706, és a dir, podem reclamar-ho això realment? Per què ho hem de reclamar? No, pregunto, per aquesta legitimitat. El que hem de fer és recordar-nos-en i acollir-nos-hi. A veure, aquestes constitucions no estan derogades. No les pot Però el decret de nova planta no ho va derogar. No. Això és interessant. No, el decret de nova planta no deroga res, no pot derogar res. Les constitucions de Catalunya, i això hi ha una constitució de la Cort de Barcelona de 1422 feta ja per les Tàmara, que diu que cap llei que dicti rei o primogènit seu ha de ser obeïda si no es té l'autorització de la Corts. Però si dissols les Corts... No, això no va dir, simplement, ell no va dir, el Borbó no va dissoldre Corts ni va derogar res, simplement va ocupar militarment i va imposar la seva sobirania per la força de les armes, ras i curt, i així mateix ho reconeix ell mateix. I això es pot dir que la Casa Reial Espanyola reconeix que Catalunya és un territori ocupat militarment. I a nova planta ho reconeix. Sempre es parla de dret de conquesta, tot i és nova planta del Principat de Catalunya, no hi ha dret de conquesta enlloc. On sí diu el Felip V és que, i torno a dir en castellà perquè està escrit així, habiendo pacificado mis armas este principado, es de mi soberanía establecer gobierno en él. D'entrada està reconeixent com a principat, com a ens, i diu que per l'ocupació militar ell imposa el seu govern. Per tant, és una ocupació militar pura, dura i reconeguda, i flagrant. Per tant, no hem de reclamar la nostra legitimitat a ningú, l'hem d'exercir, la nostra sobirania. Hem d'exercir aquesta sobirania com fent fora l'estat espanyol de Catalunya. Simplement. Qualsevol estat ocupat no és que estigui legitimat, és que té el deure d'alliberar-se. I ara que ja que toques aquest tema, ara et faré la pregunta punyent. Tenim el deure d'alliberar-nos. Si cal per la força de les armes? Evidentment, sí. L'altra cosa és que decidim que no ho fem així. Legitimats a alliberar-nos per qualsevol mitjà. Tots els alliberaments o les independències s'han fet amb les forces de les armes. Totes. I totes estan reconegudes, que jo sàpiga. Altra
Altra cosa és que nosaltres decidim no fer-ho, fer-ho d'una altra manera. Però, evidentment, ha de ser per la força. La força. A veure, és que també estem plantejant tot aquest procés, que no sabem ben on va, ho estem plantejant com una lluita per drets i llibertats. No ho és. I què és? No és una lluita de drets i llibertats, una lluita per drets civils, és una qüestió interna d'un estat, del seu poble, la nació, que fa força perquè l'estat canviï la seva legalitat, les seves lleis, o el que sigui, o evolucioni, però bé. Per tant, la lluita de la independència no és una lluita de drets i llibertats. No, una lluita de drets i llibertats, ja dins que està reconeixent l'autoritat de l'estat, al qual es dirigeix, perquè es dirigeix en aquest estat, perquè canviï les lleis, perquè reconegui drets, perquè el que sigui, que és com s'evolucionen les lleis a l'estat, o sigui, si fos als Estats Units, o sigui, els canvis que han fet mai posaven en dubte la legitimitat de l'Estat. I aquí igual, o sigui, se busca el vot femení, va ser una lluita sufragista amb el femení, no posaven mai en dubte l'autoritat de l'Estat al que es dirigien. De fet, necessitaven l'autoritat d'aquest Estat perquè es dirigien a ell perquè canviés la seva legalitat, les seves lleis. En el cas que fos una lluita per drets i llibertats, estaríem en mediacions, taules de diàleg, que llavors és la manera, manifestacions, pressió, perquè el governant escolti, canviï, dialogui, etc. Aquí sí que estaria, llavors entrarien les figures dels mediadors, etc. Per tant, nosaltres on som? Estem en un conflicte de sobirania. D'aquí n'hi ha diàlegs que valguin. I per tant, sobirania implica nacionalisme, nacionalitat, identitat? Evidentment, o sigui, evidentment. Ho dic perquè últimament el tema identitat, el tema nacional, sembla que algú se n'ha girat. Sí, no sé per què. Som a la nació catalana, som el Principat de Catalunya ocupat. Hem de retornar a la nostra legitimitat, hem de fer fora l'ocupant, parlant en plata, i posar per sobre la nostra legitimitat, les nostres lleis, que són les Constitucions de Catalunya. Això vol dir que tornarem a lleis feudals. No, escolti'm, a veure, estem dient que tornem al subjecte polític i jurídic. Evidentment, ni volem tornar a lleis feudals, ni dret de cuixa, ni tonteries d'aquestes com alguna gent diu. El dret de cuixa, per cert, deixa'm apuntar que no existia a Catalunya. Perquè, clar, és que això és una cosa que també algú crec que ha fet unes patinades històriques, fins i tot amb algun llibre de molt de renom, que ha fet unes patinades que aquí no existia el dret de cuixa perquè es va prohibir de facto, no sé si va ser el segle XIII o el segle XII, no recordo. Exacte, ja es va... Però vaja, a veure, si dius que són lleis antigues, són lleis que no podem tornar, escoltem, a veure, tenim un problema ara amb les... Aquí hi ha una alcaldessa, diuen que és una alcaldessa de Barcelona, que va sortir, que va als desnonaments, el tal, el qual... Escolti'm, si això ja ho teníem arreglat a les Constitucions de Catalunya. O sigui, a un català no se li podia embargar ni la seva casa ni les eines de treball, perquè si no com tornava el deute. O sigui, això ja ho teníem solucionat a les Constitucions de Catalunya, tan antigues i tan... Evidentment, o sigui, s'ha d'actualitzar, s'ha de reformar. De fet, vam fer dues lleis del Parlament, aquest Parlament de Fireta que tenim aquí, de la Ciutadella, vam fer dues lleis, les dues primeres lleis que, entre cometes, sorgien de sobirania nacional catalana, i el primer que vam fer va ser incomplir-les, però vaja, amb aquestes dues ja fèiem la transició, però entenem, evidentment, hi ha un període de transició, de continuïtat jurídica, evidentment, perquè si una cosa tenen els catalans és que fer lleis en sabem. De fet, si hi ha una nació que ha contribuït per sobre de totes les altres al dret internacional, és la catalana, amb el Consolat de Mar. És a dir, a veure, parem un moment a pensar-ho. Expliquem una mica què és el Consolat de Mar, perquè és que potser molta gent no... Hem parlat de les Constitucions de Catalunya, la Constitució de l'Estat. Això és la manera de governar-se internament un estat, i hem dit que és la sobirania nacional, no del rei. O sigui, això, en el moment, hem anat 500 anys endavant de cada resta d'Europa. Però teníem un sistema constitucional que no té res a veure amb el sistema constitucional actual, o sigui, no era una llei escrita, inamovible, d'en pedra... No, les canviaves cada 2 per 3. No, és que la llei, segons el dret català, la llei ha de ser curta, breu i entenedora, i s'adaptava als usos de la nació. O sigui, aquí el constitucionari és molt important, perquè una llei ha de ser útil. No ha de lligar de peus i mans, sinó que la llei ha de vehicular el comerç, la comunicació, els drets de tothom, i un concepte molt clar que tenien les constitucions. Quan parlaven de drets, abans de parlar de drets, parlaven de deures.
perquè hi ha el concepte de que els drets individuals els garanteix l'acompliment dels deures col·lectius. O sigui, no hi ha ningú que et garanteixi un deute que t'hagi de venir. No. L'acompliment dels deures per part de la comunitat garanteix que tu, com a individu, puguis gaudir d'aquests drets que garanteix la nació, que s'articulen lleis, que s'articulen estat. Llavors, tornem al consolat de Mar. Teníem el sistema legal intern, i recordem grans civilitzacions pels seus sistemes legals, el romà, el Codi de Moral i el tal i qual. Nosaltres tenim un sistema diferent de tots els altres, el nostre, constitucions, però és que no contents amb això, tenim un sistema legal internacional, en el qual, que és el que he dit abans, el sistema internacional és un conjunt d'acords bilaterals o multilaterals que ordena les relacions entre subjectes polítics i jurídics que són els estats. I això va començar amb Consolat de Mar, que va començar sent el llibre del Port de Barcelona, que es va evolucionar al Port de València, que allà realment va agafar allò, i es comencen a establir una sèrie de consolats de mar per tot el Mediterrani i Atlàntic, poca broma, que el que feien és un marc de comerç amb una homogeneïtat de lleis reconegudes perquè tots els entenguessin, perquè no hi hagués inseguretat jurídica en el noviatge de vaixells, en les assegurances, en la compra de mercaderies i donar una seguretat a tot això. I això fa el Consolat de Mar. Aquest Consolat de Mar íntegrament s'integra com a legislació marítima internacional fins a mitjans del XIX, i l'actual és una evolució d'aquest. O sigui, més que els catalans més que el que han posat els catalans a la legislació internacional, dubto que trobéssim ningú més. Per això ens fa millors? No. És que no es tracta de ser ni millor ni pitjor, som... Es tracta de ser. Es tracta de que som. I com som, subjecte polític i jurídic, encara preocupat, que és un mes, però som subjecte polític i jurídic perquè ningú pot derogar les constitucions ni la sobirania si no és per la força de la submissió per les armes. El que hem de fer és això, prendre consciència del que som per poder tornar a ser. Salvador, parlem de la legitimitat democràtica, perquè cal entendre que en aquesta democràcia espanyola els partits independentistes no han estat prohibits. Per tant, això queda clar. Cap junta electoral tampoc no ha prohibit cap programa d'un partit independentista. Per tant, hem d'entendre, per la lògica democràtica, que si un partit que té en el seu programa portar la independència a Catalunya, en el moment que guanya en el Parlament que li pertoca, està o es deu als seus votants i ha de fer la independència. És a dir, entenem això. La pregunta és si aquesta lògica política, per què no s'ha aplicat ni aquí i per què Espanya tampoc no la deixa aplicar? Bé, lògica política, estic parlant. Espanya no la pot aplicar ni la pot deixar aplicar perquè depèn de la seva subsistència d'això. En tant que es permeten aquests diaris independentistes, bé, també és una miqueta aquella entente cordial de no deixem que la cosa funcioni perquè total tampoc ho faran. Que de fet, i tenen raó, perquè aquests partits independentistes que han estat votats amb una promesa de fer una cosa no tenien, ni ho han fet, ni tenien la més mínima intenció de fer-ho. Per tant, han enganyat. Evidentment. Però això és el joc d'aquesta democràcia espanyola, que és un eufemisme, perquè de democràcia en té poc. És un oxímoron? Deixem que és un concepte laxa. És més... Però és això, o sigui, la democràcia és el govern del poble, és el govern de la nació, és el govern de la gent. Això vol dir que tota la gent s'ha d'implicar en el concepte, sí, l'assemblea formant tots els ciutadans, almenys. Això, evidentment, això és inviable, o sigui, no tothom es pot implicar en tot i en cada moment en la política. Per això hi ha unes eleccions, o sigui, hem evolucionat des de les monarquies absolutes, aristocràcia, oligocràcia, teocràcia, totes les cràcies del món, fins que ara ens pensem que estem en una democràcia. Per què? Perquè l'únic que hem fet amb tots aquests canvis d'una cràcia a l'altra cràcia, la cràcia d'avall, ha sigut canviar la manera com s'estien els que manen. Estem encara en una estructura governants. Ja, però per entendre'ns, o sigui, nosaltres vam fer un referèndum. Sí. Més ben fet, més mal fet, hi va haver de les pressions polítiques que hi va haver, hi va haver les pressions policials que hi va haver, tot això ho tenim molt clar, però
en tant com a legitimitat democràtica, aquell referèndum va ser legítim? I tant. Ja també va ser legítim com a referèndum al 9N. Digue-li consulta, digue-li com vulguis. Complexa per la pregunta triple, també aquella pregunta també complica una miqueta, però és que el referèndum és allò l'hem de reconèixer nosaltres com a tal. És com és vinculant, no és vinculant, és que volem fer un referèndum vinculant, que és un no vinculant. Vinculant el fa aquell que acata la decisió de la nació. O sigui, ningú de fora de dalt ha de venir per obligar-me a complir allò que m'ha dit aquells que represento. Si estem parlant de que ha de ser vinculant perquè llavors algú de dalt vindrà a obligar aquest representant electe que compleixi el que l'han dit els seus electors. Escolta, aquí això és aberrant. L'electe ha d'autoobligar-se, ha de fer vinculant aquest referèndum. En tant que aquest referèndum, el 9N, es podia fer vinculant, era vinculant, i el referèndum i el 9N, la consulta, el referèndum del 9N, digue-li com vulguis, té un element important. Van a votar aquells que van sentir-se cridats pel govern de Catalunya. És a dir, van a votar la nació catalana. I la nació catalana amb un 90% va dir que sí. Després per obtenir legitimitat democràtica, és que ha de ser no només la nació catalana, sinó tots els habitants de la comunitat autònoma espanyola que diuen de Catalunya. Vale, d'acord, va, som-hi. Això és el 27 de setembre. Recordem el 27 de setembre, els Junts pel Sí, allò era el referèndum que no ens havien ni ens deixarien fer. I allà va votar tot el cens, nació catalana i no nació catalana. Va votar tothom. I què va passar? Doncs va guanyar per majoria absoluta el sí. I va guanyar, i això tinguem-ho clar, 55% sí, 45% no. Per tant, va votar un 60 i pico del cens, o 70, no recordo les dades, complint els requisits que va posar la Comunitat Nacional per Kosovo, i el 55 va dir que sí, el 45 va dir que no, 10% de diferència. I diràs, hi ha uns vots als comuns i tal. No, un referèndum és un vot nul. O sigui, si hem dit que el referèndum i ho volem llegir com un referèndum, els que clarament apostaven pel sí eren uns, els que clarament apostaven pel no eren uns altres, i els que no sabien a què apostaven o que volien jugar a fet i amagar, doncs això és un vot nul que van votar o van fer un vot nul. I si volem llegir en clau referendària, estem legitimats, complint tots els estàndards internacionals que ens han posat en aquests casos. Per tant, ara et faré la pregunta del milió. És legítima una declaració unilateral d'independència? O tant, que n'hi ha alguna que no sigui unilateral. No n'hi ha cap més. La declaració d'independència, per definició, és unilateral. Jo em proclamo independent. Independentment del que passi després. Després ho he de defensar. A veure, no es pot dir, ja està, no, a veure, això s'ha de defensar. O sigui, a veure, aquí no hi ha... Quan els americans van fer la proclamació d'independència, després van haver-hi bufetades llargues. I sempre ha sigut el mateix, hi ha hagut més ni hi ha hagut menys, en funció de la força d'unitat. Però aquesta proclamació és la proposició de força que deslloriga un conflicte de sobirania. Un conflicte de sobirania només es justifica per assolir una posició de força. I, si m'ho permets, podríem parlar també, en lloc de dir independència o creació d'un estat, dir restitució d'un estat. És que potser hauríem de també acotar aquesta situació, perquè és que no estem parlant de crear un país nou de no res, sinó que estem parlant d'una restitució històrica. És que, ja diria més enllà, no estem parlant d'independitzar una part d'Espanya, de secessionar una part d'Espanya, de secessionar les 4 províncies catalanes que reconeix la vegada espanyola. No estem parlant d'això. Si estem parlant d'això, ens estem reconeixent espanyols. I jo personalment no m'hi reconec. Llavors, el que hem de fer és el mateix, o sigui, el resultat és el mateix. Però no hem de trencar una part d'Espanya, hem de fer fora la legitimitat espanyola del Principat de Catalunya. I parlo del Principat de Catalunya, no de Comunitat Autònoma Catalana, del Principat, que és el subjecte polític i jurídic que som. I per tant això ens lliga amb la legitimitat jurídica, és a dir, encara que faci 300 anys que aquesta entitat, estat jurídica sotmesa, encara que faci 300 anys tenim tot el dret de reclamar-la en la restitució. Tenim el dret i tenim el deure de fer-ho com a catalans, si ens reconeixem com a catalans i nacionalistes.
la paraula que també la gent li fa agafar els significats 50.000 menys del que té. Nacionalista és aquell que vol que la seva nació s'organitzi políticament com a estat. Punt. Això és el que diu, el dia. I si anem a la RAE, ho dirà en castellà, però dirà més o menys el mateix. O sigui, un nacionalista és aquell que vol que la seva nació s'articuli políticament com a estat. Independent, evidentment. Ja està. Llavors, si som com a tal, el que més que la nostra nació recuperi el seu estat, torni a ser estat. I això és el que, lligant amb el que dèiem abans, no hem de reclamar que ningú ens torni al nostre estat, a les constitucions. Les hem de recordar i dir, escolta, no som aquests. No som aquests. No m'has de donar res. És a dir, hi ha una paraula que a mi m'agrada molt, que havíem defensat amb altra gent fa uns anys, que és el concepte de l'evolució. L'evolució. No és la devolució com fan els escocesos, sinó simplement la devolució. Qui fa la devolució? L'evolució no és una cosa en català. L'evolució en català no té el mateix sentit. L'evolució te la fas tu mateix. O sigui, els representants de la nació catalana, escollits de la manera que sigui, ens fem la devolució, ens retornem allò que ens pertany i a partir d'aquest moment no ens sotmetem a Espanya, sinó sotmetem a constitucions al nostre estat. I això ens ho fem nosaltres mateixos. No hem de demanar-li permís a ningú. Altra cosa és que després un cop fet s'ha de defensar. Ja s'ha guanyat, evidentment. Evidentment, aquí què passa? Doncs aquí faltarà que ens reconegui algú. Tema ONU, per exemple, perquè, esclar, el dret a l'autodeterminació, l'ONU només l'aplica, això diuen que només és aplicable a les qüestions de pobles, colònies, tota aquesta història. Això és cert? Sí, això que diu que el dret internacional, el que dèiem abans, són acords bilaterals o multilaterals per generar X entre estats que són els estats sobirans. I això canvia. A l'ONU, per exemple, té el cas català allà, una carpeta del cas català. Sí, el cas català l'any 45, quan es va crear l'ONU abans de San Francisco. Ja la tenen, la carpeta de Catalunya ja la tenen. I ho tenen molt clar internacionalment. Per què no es fa ús d'això? És a dir, perquè aquest és un document que l'ONU va acceptar. O sigui, el cas dels catalans, que explica tot això, l'ONU ho té. Perquè els catalans ens sembla que estem buscant sempre legitimitats per no haver de fer pas nosaltres. I volem que algú vingui de fora i ens agafi la maneta i ens tregui i mira, ja sou lliures. I la llibertat costa. La llibertat costa, ningú te la donarà. I la comunitat internacional ho té molt clar. Hi ha exemples d'això. Als anys 60-70, no facis exactament quin, en seu de l'ONU, que parlaves de l'ONU, quan l'estat espanyol, llavors amb el cap d'estat, amb el generalíssimo, va reclamar a l'ONU que es tornés Gibraltar. I l'ambaixador britànic, amb tota la flama que tenia, diu, Gibraltar és el preu d'una traïció. Fins que no torneu les llibertats a Catalunya, Gibraltar és britànic. I això t'ho va dir en seu de l'ONU. O sigui, la comunitat internacional té molt clar què som. Molt clar, o sigui, fins i tot a la guerra contra Catalunya, que els espanyols hi diuen civil, és una guerra contra Catalunya, que diu, home, això no es pot dir. Bueno, doncs no ho dic jo, ho diu l'estat italià. L'estat italià va anar a la Solidaritat de Nacions a Suïssa, no faig dir la ciutat que era, d'Osona potser, no estic segur, l'any 36, per comunicar que intervindria a la guerra espanyola, textualment, i així es consta escrit en els llibres de sessions, per impedir la creació d'una república independent catalana. No venien a ajudar el general Isimo, venien a impedir la Catalunya i per això van prendre, i per això el govern republicà també va deixar que els italians prenguessin la cap. Per tant, aleshores, tornant al que dèiem que és necessari un reconeixement internacional, qui ens l'ha de fer aquest reconeixement internacional? D'entrada, no estaria de més reclamar a la corona britànica que complís el Pacte de Gènova. Perquè el Pacte de Gènova, la corona britànica es compromet a defensar les llibertats de Catalunya sempre. No hi ha un plaç, no hi ha una... Fins d'aquí 10 anys, no. Es compromet a defensar-les indefinidament. Per tant, ells faran el que falli. Però de fet això Batista i Roca els hi recordava. Sí, exacte. I hi ha hagut el cas dels catalans de Westminster i coses així, però això ha de ser des del poder polític. Després els inglesos faran el que sigui, perquè recordem això. I ara et faré una volta al dret internacional. El dret internacional, com hem dit, és els pactes. El dret internacional actual, modern,
es considera la despesa addicional que comença amb els pactes d'Utrecht per l'Estat. Aquest pacte nosaltres ens desapareixem. Però si s'acomplís el tractat d'Utrecht, Catalunya és un estat. Perquè l'article 46-56, diu que a Catalunya se li reconeix i mantén les llibertats que ja tingueren. Els castellans van fer un afegitó i a més també les de Castella. No hi havia. Però en tot cas, i a més, amb aquest afegitó i la tradició anglesa, la comunitat internacional va mirar cap a un altre lloc permetent que Felip V ocupés per les armes i sotmetés el Principat per les armes. Per tant, l'ocupació de Catalunya és il·legítima segons dret internacional i són corresponsables d'aquesta ocupació tots els països internacionals, els estats que han permès això perquè s'ha incomplert un tractat d'Utrecht, que és constitutiu de dret internacional. O sigui, si filem prim allò de buscar legitimitats, evidentment això... No, esclar, és que ara trobaràs el tractat d'Utrecht en segons quins fòrums polítics i diran, va, aquest senyor... Però Espanya el treu, Espanya l'està traient. Bueno, per Gibraltar. Oita. Però Espanya l'està traient, per tant, i ningú li està dient on vas amb aquest tractat, no? Ho reconeix perquè és constitutiu de dret internacional tal qual. De fet, comença allà, més o menys, o poc abans, es considera que comença allà. Però clar, buscar aquestes legitimitats està molt bé, per vestir-nos, de brillants, a veure si porto aquesta medalla, com aquesta altra, si legítim, però tot va a un lloc. El conflicte de sobirania, per solucionar-lo, requereix assolir posició de força i defensar-la. I aquesta posició de força, i un cop fem nosaltres això, el que ens pertoca, la comunitat internacional ens reconeixerà o no. Però clar, si no ho fem això nosaltres abans, ja ens poden anar reconeixent. De fet, la comunitat internacional estava preparada per reconèixer l'estat català en 37 a principi de la guerra contra Catalunya. I el govern d'Esquerra Republicana estava a l'espera. Ja teníem preparats, molts tenien preparats el document de reconeixement, perquè tothom estava convençudíssim de que la Generalitat proclamaria la independència, com va fer el Companys, o va fer veure que feia el Companys el 34, i com no li van deixar fer el Macià el 31, perquè el Macià no li van deixar fer. El Companys va fer una cosa... El Companys es va alçar contra la República, no va deixar que va fer després, però abans va fer... Un va guanyar, l'altre va fer el que va fer. Però, bàsicament, hem de fer nosaltres, no depèn de ningú més. Si ho fem, es reconeixeran. Per què? Es reconeixeran per interès. Pensem una cosa, i això és important. Però la Unió Europea ens reconeixerà. I tant. És que m'és igual que m'ho negui. Mentre reconegui una... O fem un cat èxit. Personalment, a veure, tenim una cosa clara, quan siguem estat, entenc que tothom té clara que haurem de decidir com a nació sobirana si volem o no volem estar a Europa. Perquè fins ara com a nació sobirana no ho hem decidit, ens hi hem posat. Però al moment en què nosaltres fem el pas, defensem i ens plantem i assolim posició de força davant de l'estat espanyol, llavors és quan habilitem la comunitat internacional perquè ens reconegui o no. Evidentment, això s'ha treballat. Però a veure, en el moment actual, qui no vol tenir relacions amb un estat nou, que torna a ser estat, amb un potencial econòmic importantíssim, comercial, d'empresa, de coneixement, de gent, de tot, i un deute zero? La qüestió del deute... Qui no voldrà tenir relacions amb un estat que no té deute? O sigui, que té superàvit net. O sigui, és una inversió a guanys. Per tant, resumint les legitimitats que hem anat parlant, ara què caldria fer? És a dir, d'aixecar la suspensió de la DUI que va fer Puigdemont, el president Puigdemont, o cal fer un altre referèndum, no sé. Ara, a partir d'ara, per tenir totes aquestes legitimitats que hem estat explicant, què és el que hem de fer els catalans? Referèndums ja els hem fet. De fet, l'últim referèndum que es va fer, el 1 d'octubre, va ser una traïció a la voluntat de les urnes, perquè van ser elegits per proclamar la independència de 8 mesos. Per tant, el sol fet de fer un referèndum ja estaven traint la voluntat de la nació expressada a les urnes.
Altra cosa és que després la nació catalana va agafar aquell referèndum i li va donar validesa per ser, no perquè l'organitzés la Generalitat, sinó que la nació va agafar les urnes, va portar les urnes, va defensar els col·legis, va votar malgrat els atonyinessin, es va enfrontar assolint posició de força i aquell dia va vèncer Espanya. Espanya aquell dia va ser vençuda i ella ho sap. Ella sap que ha estat vençuda. Altra cosa és que un cop tenim la victòria ens hem rendit. I evidentment, quan et guanya, t'humilia i a sobre després es rendeix, el passeig militar que fas és espaterrant, que és el que ens està passant, 155, diguem-ne com vulguem. Per què? Perquè es van rendir, no van defensar allò, perquè portaven 3 anys fent no sé quantes coses i no havien fet res i no hi havien defensat, perquè no tenien la més mínima intenció de fer-ho. I el referèndum va ser una manera de no barallar-se entre ells. De fet, el dia que es va sorgir la idea, jo em vaig recordar de moltes coses de la persona que va proposar el referèndum. Li vaig dir a ell, escolta, però què estàs fent? Però això què és? No, perquè això és que no s'entenen, hi ha baralles entre ells, i així... I certament això va, més o menys, va evitar la escenificació d'aquest trencament de Junts pel Sí i van anar a pilota amunt i ja arribarem. Que quan anaven a fer, el que estava clar és que no tenien la mínima intenció de fer-ho, ni de legitimar-lo, ni de fer res. O sigui, va ser la nació que va agafar el bou per les banyes i ho va fer. I només per això és tan legítim aquest referèndum, perquè el va fer per voluntat de la nació contra les forces repressives espanyoles, malgrat les coses, i enfrontar-se amb elles i vencent a un estat com és Espanya. Per tant, però torno a preguntar-te, a partir d'ara, què? A partir d'ara s'ha d'aplicar aquest resultat. I com s'aplica aquest resultat? Amb majoria al Parlament? D'entrada hem de tenir una majoria de consciència. És a dir, estem molt perduts. Busquem aquesta legitimitat, algú que vingui de dalt i ens ho tregui, el que es talla del foc. Hem de ser conscients, hem de fer-nos conscients de que si volem ser lliures hem d'exercir com a ciutadans lliures i jugar-nos-ho. I jugar-nos el cos i jugar-nos el que faci falta per assolir aquesta llibertat. Hem de prendre aquesta consciència. Un cop la nació tingui aquesta consciència i sàpiga i és conscient que Espanya farà el que calgui per ajudar-nos, de fet fa 200 anys que ho està fent, Però això és el que fa por també, Salvador? Bé, però a veure, tinguem en compte una cosa, a l'1 d'octubre el van vèncer. A l'1 d'octubre els van vèncer. A les 12 van dir, pleguem perquè aquí se'ns mengen. I mantinguem una miqueta la dignitat de que no ens passin per sobre, perquè si això seguia així, al migdia la gent passava per sobre de la policia, però els hi passava literalment per sobre. Van evitar, van dir retirem-nos que això pot acabar malament perquè es poden passar per sobre, llavors sí que hi ha una marxa enrere. Perquè llavors és quan el poble assumeix el poder coercitiu, perquè ha vençut físicament a l'altre. Això no es va permetre i van retirar-se. Van deixar que es fes perquè després ja sabien que els que manaven no aplicarien res i farien el periquet perquè sigui. Però ja els hem vençut. Només ens ho hem de creure. Hem de ser conscients que ho hem fet. I hem d'aplicar això. I no és fàcil. Simple ho és. Simple ho és. La mai defensar-ho. Però has d'estar disposat a rebre. Possiblement. Espanya és capaç de fer de tot. Altra cosa és que ho faci, que tingui capacitat de fer-ho, o que tingui capacitat de desplegar forces armades a Catalunya. No en té, és que no en té. Si estan xifrant 30-40.000 efectius a la llei espanyola, operatius... Van tenir submarins que no acaben de sonar o... Home, era la llei espanyola. Això té que anar per sota l'aire, no? Doncs per sota. Perquè ja ho dic. No cal. El submarí va per sota. No cal que pugi. És que té la seva lògica. Sí, no, exacte, sí. Molt bé, Salvador, escolta, hem exhaurit el nostre temps. Gràcies per estar aquesta estona amb nosaltres i per posar-nos una miqueta de llum en qüestions que incomprensiblement, jo a vegades penso que la gent encara hi ha coses que no les té gaire clares, però no sé per què. Aquest és el problema, però avui hem posat una mica de llum a això i espero que les persones que ens hàgiu seguit en aquest vídeo doncs ho pugueu gaudir. Salvador, moltes gràcies per estar amb nosaltres i de moment res més. Ens retrobem ben aviat parlant amb altres persones del Front Nacional de Catalunya i del que ens interessa, que és la llibertat del nostre país. Fins a la propera. Adéu-siau.